Una història marinera és la que explica David Puertas en el seu nou llibre. A la novel·la El pianista cec, l'escriptor de Sant Pere de Ribes ens narra les vivències d'un pianista barceloní a bord del primer creuer espanyol que va navegar pel Mediterrani. Una narració on no hi falta la música de grans artistes clàssics com Mozart o Beethoven, ni tampoc les escenes a ciutats properes, com per exemple Vilanova i la Geltrú. El primer creuer espanyol, el Don Juan, un piano i el jove que el toca. Amb aquests tres elements, el músic i periodista David Puertas ha teixit la seva primera novel·la, El pianista cec. Puertas, que anteriorment ja havia escrit contes, guions i obres musicals, s'endinsa en la narrativa de ficció per explicar-nos la història del primer creuer amb bandera espanyola que va salpar del port de Barcelona. A bord d'aquest vaixell hi ha el protagonista de la història, un jove pianista barceloní, que durant el viatge descobreix tot un món de cançons que es barregen amb les històries i vivències dels personatges que coneix a les diferents ciutats del Mediterrani on el creuer hi fa parada, com ara Marsella, Cartagena o Vilanova i la Geltrú. He tingut molt de respecte per tots aquells pianistes invisibles, que n'hi ha molts, en els casinos, en els bars, fins i tot als restaurants, sempre hi ha un paio allà tocant el piano i no l'escolta ningú. Només l'escoltem els músics, que sempre diem els de la taula, calleu un moment, que ara està tocant tal cosa. I aquest pianista invisible sempre m'ha fet molta gràcia. Aleshores vaig decidir posar-lo dalt d'un vaixell. Em vaig posar a documentar-me i vaig trobar que hi va haver un creuer, just fa 25 anys, que va sortir de Barcelona, que es deia Don Juan, i era el primer creuer amb bandera espanyola. Aquest creuer, com que no se n'acaben d'en sortir fent creuers, no venen prou passatges, doncs lloguen el vaixell per fer-hi festes, per gravar programes de televisió, i aquest creuer ve a Vilanova i fan una festa d'un dels gerents de la Renfe pel seu fill. I aleshores els músics acaben tocant cançons pels nens petits per la festa. I aleshores doncs aprofito que els personatges es passegen una mica per Vilanova i van a dinar aquí al Pòsit i passen la tarda al casino de Sant Pere de Ribes, perquè això està ambientat als anys 90. Bueno, és una escena comarcal, diguéssim. David Puertas va estudiar periodisme, però professionalment s'ha dedicat més al món musical i per això ha volgut que entre les pàgines del pianista cec la música hi tingués una presència important. No hi falten, doncs, cançons de Beethoven, Mozart o Scott Joplin. És molt divertit fer ficció. Quan estàs ben documentat i saps que Mozart va fer això i allò, i hi ha cartes de Mozart que expliquen tal cosa, et venen ganes de posar-hi la teva cullerada. Mira, el que va fer Amadeus. Al final la gent es pensa que Mozart era així. No ho era així ni molt menys. Tot allò s'ho va inventar, però estava molt ben documentat. I jo aquí m'he donat el gust de posar-hi paraules a Beethoven, a Chopin, a Robert Gerhard, a Montpou. Tots els que m'han passat pel davant diuen la seva. Per circumstàncies diverses vaig tenir molt de temps per poder fer aquesta novel·la i en canvi ara em trobo que el meu dia a dia no em permet tenir prou temps per escriure'n una altra. Però vaja, com que viuré molts anys, segur que en un moment o altre la podré acabar.